Molt bona tarda. Avui som dilluns 24 d'abril i comencem l'informatiu fent referència a que el node d'energia del Centre Blockchain de Catalunya es quedarà a Badalona. Així ho ha acordat el grup municipal de Guanyem, el govern local i el mateix centre que aquest dilluns s'han reunit per desbloquejar la situació. Serà en el ple municipal del mes d'abril, o sigui, el ple de demà, que s'aprovarà la iniciativa. El node d'energia de Badalona té com a objectiu desenvolupar la tecnologia necessària perquè les comunitats locals energètiques puguin compartir els seus excedents d'energia de forma més fàcil. Des del centre Blockchain valoren molt positivament continuar a la ciutat i afirmen que el projecte servirà com a prova pilot per estendre'l arreu de Catalunya. És un projecte de país. Badalona és el centre on desenvolupem, on estem ubicats i per tant on desenvoluparem tots els procediments i la creativitat del projecte i on es pilotarà inicialment, però la idea al final sempre el centre treballa per Catalunya, i perquè aquest projecte pugui esdevenir un estàndard de comunitats energètiques arreu. Guanyem Badalona, que hi va votar en contra en el ple de març, permetrà aquest dimarts al ple l'aprovació de la dotació econòmica necessària per a la seu. Defensen que el projecte servirà per facilitar l'accés a l'energia de les famílies de Badalona i afirmen que pressionaran el govern local per aconseguir tancar el conveni pendent abans de les eleccions. En aquest mandat n'hem vist moltes que s'han quedat en els calaixos sense fer i la ciutadania no es mereix que això passi. La ciutat ha de tirar endavant, governi qui governi, i no pot ser que un període electoral perjudiqui a la ciutat. Per tant, també des del grup es buscarà, es perseguirà que això no quedi encallat. Des de la Cambra de Comerç s'ha treballat en els darrers mesos per aconseguir aquest acord explicant als diferents partits polítics implicats en l'aprovació els detalls del projecte. Des de la Cambra esperen poder signar en breu el conveni que permeti el desenvolupament d'aquest node d'energia. És un primer pas imprescindible per poder signar el conveni. El conveni ja està redactat, està damunt de la taula, els termes del conveni estan pactats. Per tant, entenem que els passos següents ha de ser l'aprovació d'aquesta signatura que esperem que es pugui fer en els propers dies. La vertical del Blockchain Catalunya té seu al B5 des de mitjans del 2022. Des de llavors ha organitzat seminaris i tallers per donar a conèixer aquesta iniciativa de democratització de l'energia. I anem ara a altres qüestions, i és que la FAP i l'Associació de Veïns de Canyet lamenten haver conegut per la premsa i les xarxes socials l'acord entre l'Ajuntament i l'ens d'abastament d'aigua Ter Llobregat per solucionar la fuita de Canyet. Tot i això, celebren el compromís per resoldre el problema. Aquest cap de setmana han liderat una concentració sota el lema Aturem la pèrdua d'aigua. En plena sequera, la Federació Veïnal i l'entitat de Canyet reclamen una solució immediata per part de les administracions i ser informats dels acords que se subscriguin. També n'apunten com a responsable l'Agència Catalana de l'Aigua. Llevamos 17 años que nadie tiene nada que decir de los 180.000 litros de agua que se pierden de forma diaria. Nadie ha de decir nada. Esto es asombroso, ¿no? Por tanto, toca que bienvenida a la reunión de ayer o de antes de ayer del alcalde y Aguas Ter Llobregat. Bienvenidos si hay acuerdo, bienvenidos si vamos a solucionar el problema, pero cada día que pasa, cada litro de agua que se pierde és de juzgado de guàrdia. Tenim que conèixer de la mà de qui ho ha assignat, en aquest sentit l'alcalde, què és el que s'ha assignat. Suposem, perquè nosaltres no s'hem enterat per les xarxes. Això ja comença malament. Intentarem que aquesta vegada l'ACA i Aguas Ter Llobregat no tornin una altra vegada a fer el mateix que el que se van comprometre davant de Fiscalia que no l'han complert. Per Canyet circulen a diari 180.000 litres d'aigua provinents d'una fuita pel mal estat d'una canonada que connecta la planta potabilitzadora del Ter amb el centre de distribució de Trinitat. En el marc de la Diada, el moviment veïnal ha regalat una rosa i una ampolla amb l'aigua perduda a tots aquells que s'hi han apropat. I l'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro, també ha estat a Canyet i s'ha pronunciat sobre la seva reunió de divendres a la Casa de la Vila amb el gerent d'Aigües Ter Llobregat, José Miguel Diéguez. Es preveu que aquesta setmana un equip de treball treballi a la zona per comprovar l'estat de les instal·lacions i determini quina reparació es pot fer. La conducció on s'origina la fuita és un túnel de 3 metres de diàmetre que va entrar en servei als anys 60. Segons l'Ajuntament i Aigües Ter Llobregat, la reparació està supeditada a la construcció del desdoblament d'aquesta canonada per un cost de 36 milions d'euros. Les obres estan en fase de licitació.
Les dues parts assenyalen que el 2008 van signar un conveni per reaprofitar l'aigua que circula per Canyet, una barreja de la fuita i de les aportacions naturals de mines de la zona. Aleshores es va fer un pou amb una bomba d'extracció i es van habilitar dues canonades per regar horts i omplir un dipòsit a Montigalà per a usos municipals. Des d'aquesta mateixa setmana a fer les reunions tècniques i els plantejaments per tal de poder recuperar l'aigua que es perd, traspassar-la al dipòsit que tenim a Montigalà mitjançant els mecanismes de bomba i de conducció d'aquesta aigua que podrem utilitzar per tal de poder fer servei, fer-ne ús per regar els nostres parcs. El calendari el xifra en el 2025, hem exigit que hi hagi el projecte executiu quan abans millor i tot sembla que en primer lloc aturarem la fuita per tal de poder reaprofitar l'aigua i en el segon s'arreglarà per fi la fuita que té aquesta canonada. I els Mossos d'Esquadra investiguen la mort violenta d'un home al barri de Llàfia de Badalona. El cos policial ha rebut un avís a 3:15 de la tarda d'aquest diumenge en què s'alertava d'una discussió entre dues persones. En arribar al lloc dels fets, la dotació ha trobat una persona ferida de gravetat, segons han informat els mateixos Mossos d'Esquadra. També s'ha desplaçat fins l'escenari d'aquesta disputa el SEM, el Sistema d'Emergències Mèdiques, qui ha certificat la seva mort. La Divisió d'Investigació Criminal de la Regió Metropolitana Nord ha obert una investigació per esclarir els fets. De moment, però, no hi ha cap detingut i s'hauria desplegat un dispositiu a la zona per localitzar l'autor del crim. I passem ara a altres qüestions. Sota el lema Teixim xarxa per l'educació, l'11a Diada de l'Educació Pública de Badalona es va instal·lar dissabte un any més al Parc de Montigalà. Un matí organitzat per FAMPAS i amb la col·laboració de les AFAs de les escoles públiques a la ciutat, que s'ha omplert d'activitats com tallers per fer pots de sal de colors, meditació per la canalla, pintacares i tir amb arc. Una diada festiva però alhora reivindicativa, i és que des de FAMPAS una de les prioritats és restablir el vincle entre les AFAs i les famílies després d'una davallada de la participació en els darrers anys. Ja ha minvat en els darrers anys, l'epidèmia tampoc va ajudar, tot al contrari, i és això el projecte que nosaltres tenim. Tornar a fer vincle entre totes les AFAs, també convidar les entitats, que les entitats que hi ha a la ciutat també col·laboren i molt en l'educació dels nostres fills i filles, i tornar a tenir aquesta força, aquest múscul per afrontar tots els reptes que té l'escola pública en els propers anys. Les activitats per la canalla han conviscut amb un seguit de demandes per part de les associacions de familiars d'alumnes que reclamen la construcció de les escoles pendents i millores en el manteniment dels edificis. És el cas de l'AFA de l'Escola de Sant Joan de Llàfia, Antoni Botell, que ha presentat un mural per reivindicar les deficiències que pateix el centre educatiu. L'escola acumula molts desperfectes i les solucions són molt lentes i quasi bé inexistents. I avui amb aquesta parada volem reivindicar aquesta situació i comptem amb la col·laboració de l'il·lustrador Joan Turo, que ens ha fet un dibuix que ha sorgit dels nens de l'escola de fer uns lemes, i amb aquests lemes l'il·lustrador s'ha inspirat. Una altra reivindicació present durant la diada ha estat la de la cura per la salut mental del jovent i el suport des de FAMPAS cap al Comitè de Mares contra la Violència Sexual. En aquest sentit, la mare i impulsora del comitè, Teresa Prados, ha participat en un discurs on ha tornat a denunciar abandonament institucional i l'aïllament que pateixen les víctimes. Amb tot, ha agraït la feina feta des del CIE, el Servei d'Intervenció Especialitzada. I com no podria ser d'una altra manera, obrim la plana cultural parlant de Sant Jordi, una diada que enguany ha superat les expectatives tant de llibreters com dels floristes. Després que l'any passat la pluja buidés les carpes de gent i malmetés gran part del gènere exposat, aquest any el bon temps i el fet que coincidís en diumenge han fet que les vendes hagin remuntat. Més de 45.000 persones, segons dades del govern municipal, han passejat per la Fira de Sant Jordi i la del Llibre al llarg d'aquest diumenge. Tant els llibreters com els floristes celebren que no han parat d'atendre clients en tot el dia. Bastant intensa, és a dir, m'ha començat pel matí i a primera hora encara no havíem acabat de muntar i ja ens estaven comprant llibres. Tot i el temor inicial que sent cap de setmana les vendes es veiessin perjudicades, finalment s'ha comprovat que ha estat un factor que ha jugat a favor dels paradistes. Això, sumat a un dia assolellat,
detallat ha fet que les piles de llibres i les roses dels cubells s'anessin buidant amb el pas de les hores. Al principi pensàvem que això afectaria les vendes, però al final ha resultat que clar, com el cap de setmana següent és pont, doncs la gent s'ha quedat aquí i ja està tothom al carrer. El temps, sens dubte, és ajuda sempre i a que caiguin cap de setmana, sí, fa que tot el dia hi hagi gent. De fet, les vendes ja van començar dies enrere, quan es van instal·lar les primeres carpes amb motiu de la Fira del Llibre. Tot i el degoteig de vendes previ, la majoria de gent ha esperat a fer les compres la mateixa diada. La plaça Pompeu Fabra i el carrer Francesc Layret s'han omplert de gom a gom de persones buscant els llibres i les roses idonis per regalar. Jo he comprat un llibre de crims d'una sèrie que es veu i la rosa que m'ha regalat el meu pare. I jo he comprat un llibre pel meu nòvio de futbol i una rosa me l'ha comprat el meu pare. M'agraden molt els llibres i aprofito també, sempre intento regalar un llibre i a part com ens agrada el manga i l'anime, doncs aprofito per regalar també un manga. Pel que fa als autors més venuts, les previsions dels llibreters s'han complert. Gemma Ruiz, amb Les nostres mares, i Xavier Bosch, amb 32 de març, han estat els dos grans triomfadors. Les roses vermelles continuen sent les que tenen més èxit, seguides per les de color rosa. Dissabte ja respirava l'ambient previ a Sant Jordi a la plaça Pompeu Fabra, on hi havia instal·lada les paradetes de la 43a edició de la Fira del Llibre. Els protagonistes del dia, però, no van ser els llibres que omplien les carpes, sinó la 50ena d'autors que van signar les seves obres als lectors. Al matí, autors il·lustradors com Roser Capdevila, Chris Chatterton, Eva Santana o Toni Galmés van dedicar les pàgines dels seus llibres als més menuts. A la tarda s'hi van trobar els periodistes Manel Elias i Txell Feixes i escriptors com Josep Maria Bunyol. Tots ells es van mostrar contents de poder parlar amb els seus lectors i conèixer les seves opinions. La gent és molt amable amb mi, molt simpàtica i tothom em fa comentaris molt bonics, la veritat, tant dels llibres com de la feina que he fet, etc. O sigui que jo estic també molt agraït. Per mi el millor regal de Sant Jordi, de cada presentació, sens dubte, és rebre el feedback del lector. Quan jo veig que algú compra el teu llibre, no només això, sinó que fa mitja hora, una hora de cua, doncs trobo que dedicar-li un temps que menys és un regal per aquella persona, però sobretot per mi. La veritat és que sempre és molt agradable poder-te trobar amb lectors i també és molt divertit poder parlar amb companys de taula que també estan signant pels moments en què no signes i que pots parlar i posar en comú les experiències que suposa escriure. També hi era el badaloní Isaac Sánchez, que va generar una llarga cua de persones que esperaven marxar amb el seu exemplar dedicat de Baños Pleamar. De fet, era la primera vegada que l'autor d'aquesta novel·la gràfica firmava Badalona per Sant Jordi. Ha sigut molt especial perquè no només s'han venut molts exemplars, sinó que a més podia parlar amb la gent que venia i intercanviar anècdotes de la nostra ciutat. I m'ha semblat molt especial per això, perquè no era només el parlar amb la gent, sinó a més compartir cosetes que tenim en comú d'aquest llibre. A la fira hi van participar 9 llibreries de la ciutat, entre elles n'ha destacat la incorporació de la llibreria El Viajero, que s'estrenava a la fira després que hagi obert recentment a la ciutat. I el Festival de Curtmetratges Badalona Film Festival, organitzat per aquesta casa, per Badalona Comunicació, ha rebut el Premi Continuarà de Cultura 2023 que atorga Ràdio Televisió Espanyola. La cerimònia celebrada aquest cap de setmana ha servit per reconèixer tant professionals com entitats que han destacat en els seus àmbits durant l'últim any. També han recollit un guardó l'actor Dafni Balduz, les músiques de Núria Graham i Maria Rodés i la dissenyadora de catifes Lorena Canals. En l'àmbit de la literatura, un dels premiats ha estat l'escriptor i crític Juan Gómez Bárcena, mentre que en el de la fotografia s'ha destacat la feina de la documentalista Laura Sístaro. El guardó ha estat una rosa de xocolata elaborada pel pastisser Llanduig. Pel que fa a filmets, el premi ha destacat la trajectòria del festival, així com la seva tasca en la difusió de la cultura i el cinema. Reforçar tots els continguts, el que ens dona sentit a nosaltres és tindre una bona programació. Però a més d'això, volem que vinguin els protagonistes. Això hem anat fent i estem gestionant per tindre una sessió inaugural força potent que pugui ser un aperitiu del que vindrà l'any que ve amb el 50 aniversari. Bona tarda. L'Institut Català del Sòl i l'Ajuntament de Badalona estudien la possibilitat de construir un equipament en un espai del barri de Sant Roc destinat a habitatge. La idea seria intercanviar aquell espai per un altre del barri de Coll i Pujol, on es construirien pisos socials i així esponjar el barri de Sant Roc.
La reflexió arriba quan els darrers 40 pisos per a famílies afectades per la luminosi estan a punt de ser enllestits. Per fer-ho possible, l'intercanvi d'espais caldria fer un canvi en el Pla General Metropolità. Un cop reallotjats els afectats, queden 156 habitatges per construir. Sobre la taula hi ha el trasllat d'aquell sostre a un solar de l'Avinguda dels Vents. Amb l'Ajuntament estem parlant de la possibilitat de desplaçar part del sostre que ara està dedicat a fer habitatges aquí, doncs a una altra part de la ciutat per poder fer un programa de lloguer assequible. És el carrer Coll i Pujol, cantonada Avinguda dels Vents, que és una parcel·la d'uns 1.450 metres, que té un potencial de 11.000 metres de sostre i que veuríem quina part, ara és un equipament, aquest equipament el passaríem a Sant Roc. L'Associació de Veïns de Sant Roc està d'acord amb la necessitat de disminuir la densitat de població al barri i proposen la construcció d'una piscina municipal. Per l'entitat, una manera d'obrir el barri també seria fer-hi pisos tutelats per a gent gran i estudiants. Una piscina cubierta para dar servicio a toda Badalona. Y arriba, si se tiene que hacer oficina, y se hagan viviendas tuteladas. Para personas mayores, todos vamos a mayor y parece que todos los mayores lo tenemos que llevar a una residencia, porque no puede haber viviendas tuteladas para mayores, porque no hacemos vivienda para estudiantes. El que dice de Tarragona, el editor, el que dice también de Zaragoza y de donde sea. Un barrio tal, tiene biblioteca, tiene un instituto de idioma. La reflexió entre administració, Incasòl i entitats passa també per la reurbanització del barri, amb la plaça de Sant Roc com un dels punts clau. La renovació dels habitatges afectats per a luminosi compta amb 2 dècades de trajectòria. En aquest procés s'han lliurat les claus de nous pisos a 895 famílies afectades, que superaran el miler quan se n'atorguin els últims abans o després de l'estiu. Aleshores restarà per enderrocar els edificis amb aluminosi de l'Avinguda Marquès de Mont-roig, entre els carrers de Vélez Rubio i Congrés Eucarístic. I parlem ara del ple ordinari que tindrà lloc aquesta tarda, un dels últims abans de les eleccions. En aquest ple es votarà augmentar el sou del personal contractat en plans d'ocupació de l'Ajuntament de Badalona. Fins ara, els salaris que no s'actualitzaven des de 2017 no arribaven al salari mínim interprofessional, que actualment està fixat en 1.080 euros al mes. Relacionat amb aquest punt de l'ordre del dia, el ple també votarà la possibilitat que aquests treballadors cobrin un plus de nocturnitat. Un pas necessari per poder contractar serenos a la ciutat, un servei que s'hauria d'activar a partir del mes que ve. D'altra banda, en el ple també es votarà dotar de pressupost al Centre de Blockchain a Badalona. Un punt que, recordem, en el ple anterior no va prosperar, però que sí que ho farà en aquest del mes d'abril, ja que Guanyem ja ha anunciat el seu suport al govern local per tirar endavant el projecte. El ple també tractarà 2 temes més de pressupost. Per una banda, els regidors votaran si tira endavant una despesa de gairebé 89.000 euros per fer reparacions urgents al Patronat de la Música de Badalona. Finalment, els grups hauran de posar a disposició del ple les partides que han rebut al llarg del mandat en compliment de la llei de transparència. Pel que fa a les mocions, només en destaca una, la que presenta Guanyem Badalona en suport a Adrià Sánchez García i el rebuig al seu enjudiciament amb penes reclamades de fins a 9 anys de presó. Com dèiem, una de les mocions que es tractaran al ple d'avui, a petició de Guanyem, és la que comentàvem. Una en suport a l'Adrià Sánchez, el badaloní a qui la Fiscalia ha demanat 2 anys i 4 mesos de presó per insultar un membre de l'agrupació de Policia Nacional i Guàrdia Civil, Josep Pol. Això va ser durant una manifestació el 2018 a Barcelona. Justament en el marc de les concentracions independentistes dels dilluns, la plaça de la Vila va acollir ahir la lectura d'un manifest en suport al jove. Recordem que Josep Pol es va presentar com a acusació popular i demana 9 anys de presó pel jove. Aquesta tarda, al ple, seran els pares de l'Adri els que intervindran per exposar la situació del jove i demanar el suport dels grups municipals. L'entorn de l'activista assegura que es tracta d'un muntatge policial. Esperamos que todo salga bien y que Adrián sea suelto. Y que haya justicia de que en el año 2023 alguien por decir 5 palabras no pueden acusarle de 9 años de cárcel cuando hay violadores, asesinos, niñas que han sido violadas en el Maggi y que sus violadores están en la calle y no puede ser que en el 2023 por insultos se hagan estos montajes para destruir la vida de la gente.
I anem ara a altres qüestions. Badalona en Comú Podem ha presentat aquest dilluns al Centre Cívic de Can Cabanyes la seva proposta de convertir la C31 en una gran avinguda metropolitana a peu pla, prioritzant la mobilitat sostenible i reduint de 3 a 2 els carrils pels vehicles privats en ambdós sentits. Seria un nou pulmó verd per recosir la frontera física i social que l'autopista, diuen, ha provocat a la ciutat. Badalona en Comú Podem vol transformar l'autopista en una via amable, accessible, amb grans voreres i zones verdes que permetin donar un ús preferent a la ciutadania. El projecte fa desaparèixer la infraestructura elevada i la converteix en una gran via a peu de carrer i dona centralitat als equipaments de la zona. El fet que sigui a peu pla farà que s'elimini aquesta autopista de primera vista que tenen tant balcons com finestres de milers de veïns i veïnes de la nostra ciutat, on per tant millorarem la qualitat de vida d'aquests veïns i veïnes que viuen davant de l'autopista, on la gent podrà creuar i on hi haurà una nova centralitat de la ciutat, on hi haurà equipaments que ara ja estan davant de l'autopista i estan com arraconats, passaran a tenir una centralitat i una mobilitat molt més accessible. En la presentació del projecte ha participat la presidenta d'en Comú Podem, Jèssica Albiach, el tècnic de la PTP, Carles Garcia, i l'arquitecte Josep Maria Carrera. La formació defensa que el seu és un projecte molt més barat i factible que d'altres transformacions metropolitanes, com la de Glòries, a Barcelona. Destaca també que és un model que permet més permeabilitat de trànsit amb la incorporació de carrils bus i bici. La proposta dels comuns ha estat treballada conjuntament amb personal tècnic i entitats com la Plataforma pel Transport Públic, la FAP o Transformem l'autopista. I més temes. El candidat del PP, Xavier García Albiol, critica que Esquerra Republicana hagi denunciat a la Junta Electoral uns vídeos que va publicar a les xarxes socials i que ha hagut d'eliminar. A les imatges hi apareixia una persona que s'identificava com a independentista i afirmava que votaria el Popular. Recordem que les formacions polítiques no poden demanar el vot durant el període electoral, un període que va començar el 4 d'abril després que es convoquessin les eleccions. Així ho ha confirmat la Junta Electoral en la resolució de la denúncia, assenyalant que publicar imatges d'un ciutadà que incita al vot també constitueix propaganda electoral. La Junta Electoral reconeix que, tot i que Esquerra fa referència a diversos vídeos, només aporta l'enllaç d'un d'ells. Tot i això, insta el grup municipal del PP a retirar tots els vídeos on apareguin ciutadans manifestant la seva intenció de vot de manera espontània. Una acció que els populars ja han dut a terme. Per la seva banda, el candidat republicà Àlex Montornès ha justificat la denúncia al programa 360, al·legant que Albiol incomplia les normes que regeixen el període electoral utilitzant terceres persones. Montornès ha recordat que Albiol també presenta denúncies a la Junta Electoral, com la de la inauguració de l'exposició dels gegants de Badalona, que va ser desestimada. I el candidat a l'alcaldia d'Erc, Àlex Montornès, aposta per traslladar les consultes externes de l'Hospital Germans Trias i Pujol a l'entorn de Can Llames, al barri de Coll i Pujol. El republicà s'ha compromès a comprar el solar, que té un cost de 12 milions d'euros si és escollit alcalde. Sobre la proposta del grup municipal del PSC d'ubicar-les a Pomar, Montornès creu que no té sentit invertir diners a moure les consultes externes a una zona que continua sent propera a Can Ruti i que està allunyada del centre de la ciutat. En canvi, defensa que situar les consultes externes a Can Llames, que és una zona que està ben comunicada, podia generar oportunitats. El centre de la ciutat ens permet dues coses molt importants. 1. Crear sinergies amb l'Hospital Municipal, BCA, i per tant això pot ser molt interessant per crear un ecosistema sanitari al centre de la ciutat, i 2. Tenir un impacte indirecte sobre l'economia, perquè hi haurà molta gent que utilitzarà els comerços de la ciutat, la restauració de la ciutat. L'oportunitat de Can Llames, jo estic convençut que és molt millor que agafar i fer una gran inversió per una cosa que ja tenim a la muntanya i baixar-la en un turó. Molt bona tarda. Els treballadors de serveis socials acusen de violència institucional l'Ajuntament de Badalona, ja que consideren insuficients les darreres millores al departament. Reclamen complir amb les ràtios i aconseguir una plantilla més estable per poder donar resposta, diuen, a les necessitats de les persones més vulnerables del municipi. Aquest dimecres, els treballadors de l'Esbàs de Sant Roc, Artigas i el Remei s'han concentrat a les portes del servei.
Amb el suport dels sindicats Comissions Obreres, UGT i IACCATAC, la intenció és repetir aquestes concentracions a la resta de serveis socials del territori. Denuncia que la situació del departament és extrema i que entre el mes de març i finals d'any s'acabarà el contracte d'una vintena de treballadors. En concret, a les BAS del districte 6 són 12 treballadors i afirmen que al maig en marxaran 4. Reclamen un increment de la ràtio davant l'elevada demanda d'ajuda al barri. També volen que els contractes no siguin temporals. És una mica de violència institucional. És molt difícil treballar en aquestes condicions perquè la població necessita d'un acompanyament. Ja no parlem ja de la prevenció, que no s'està fent, doncs un acompanyament que serà reduït a la pressió d'atendre la urgència. En la concentració a les portes del Servei Bàsic d'Atenció Social del districte 6 hi han participat algunes de les famílies ateses pels treballadors socials. També la plataforma Sant Roc Som Badalona, que ha volgut mostrar el seu suport a les reivindicacions. Com a entitat social que treballa al barri, explicant de quina manera la manca de personal fix al servei afecta les famílies que tenen. És fonamental i nosaltres que es fem com una mica a vegades com si estiguéssim entremig, no? Ens venen moltes persones, moltes famílies afectades, que sempre quan els hi preguntem, doncs, vas a serveis socials, qui és la persona que t'atén, doncs passem èpoques en on no ens ho saben dir. Això és dolent per la persona afectada i també a nivell laboral, començar de nou cada vegada, no? Els treballadors demanen un increment dels recursos a disposició de les persones vulnerables i volen que la millora dels serveis socials estigui a l'agenda de tots els partits de cara a les eleccions municipals. I les concentracions del personal de serveis socials es van iniciar ja aquest dimarts, coincidint amb la celebració del ple municipal. Ho van fer de la mà dels sindicats IACCATAC, UGT i Comissions Obreres, que alerten que la situació de l'Ajuntament de Badalona és insostenible. En el cas de serveis socials afirmen que és desesperant. Reclamen sobretot que s'augmenti la plantilla i un consens polític per solucionar aquesta problemàtica que asseguren que és endèmica. Necessitem que l'Ajuntament prengui decisions, que s'incrementi el personal, que s'arreglin els llocs de treball per pujar les retribucions. Penseu que estem cobrant per sota de la mitjana de l'àrea metropolitana pels mateixos llocs de treball. I, en fi, hi ha tot un problema organitzatiu en aquest Ajuntament que venim arrossegant molts anys i que ja pensem que és insostenible. I el ple municipal d'aquest mes d'abril ha aprovat per unanimitat augmentar el sou del personal contractat amb els plans d'ocupació de l'Ajuntament. Uns treballadors que fins ara no arribaven al salari mínim interprofessional. El d'aquest dimarts ha estat l'últim preordinari abans de les eleccions. El sou dels treballadors dels plans d'ocupació no s'actualitzava des de 2017. El regidor d'Impuls de Ciutat ha explicat que s'han pres mesures per evitar que es repeteixi aquesta situació. I com que no volem que torni a passar el que ha passat ara, que hem trigat 5 anys a actualitzar els salaris, el que fem és demanar-li a la comissió mixta que creï un paràmetre objectiu que permeti a partir d'ara cada any poder actualitzar aquests sous. També s'ha aprovat la contractació de 26 persones per treballar com a agents cívics nocturns. El PP considera insuficient el nombre d'agents i temerari el projecte en tractar-se de persones majors de 45 anys sense experiència en seguretat. 13 parelles o 26 persones majors de 45 anys sense cap experiència en matèria de seguretat i quan en aquests moments, en la major part dels dies a la nostra ciutat, en el torn de nit, només hi ha 1 o 2 cotxes de patrulla de la Guàrdia Urbana, doncs home, quan es produeix un incident i aquestes persones estiguin a prop, jo no sé com aquestes persones tindran capacitat de reaccionar i amb quin tipus de reacció. L'alcalde ha defensat, però, que està demostrat que és un model d'èxit. És un mètode, és una estratègia, és una implementació, una política pública que funciona i que funciona en èxit en ciutats properes a la nostra, com Santa Coloma de Gramenet o Mataró, i que crec que són precisament models d'èxit als quals ens hi sumem com a ciutat. D'altra banda, el ple també ha aprovat, amb l'abstenció del PP, la dotació econòmica necessària per a la seu del node d'energia blockchain a Badalona, amb una partida de 150.000 euros.
I l'AFA de l'Escola Ventos Mir s'ha mobilitzat també aquest dimarts a la tarda a la plaça de la Vila durant el ple municipal. Ho ha fet per lliurar als representants dels grups municipals uns dorsals per la 33a cursa que organitzen. Serà el 7 de maig, sota el nom Propera Meta Escola Nova. L'objectiu és reclamar un nou centre per la manca de recursos de l'actual, que no està preparat per la sobresaturació que hi ha amb dues línies. La cursa compta amb la participació també de l'Escola Badalona Port, que reclama també un nou centre. Volem que prendrin consciència de les nostres escoles, de les necessitats que tenim i de que els nens mereixen aquestes escoles i que quan abans puguin posar tots els esforços per fer-la, millor. Que no sigui algo de fer política, sinó de fer unió per construir les dues escoles. Molt bona tarda. Els sindicats a l'Ajuntament de Badalona, Comissions Obreres, UGT i IAC-CATAC alerten els partits polítics d'aturades de la plantilla a la tardor si el govern sortint de les eleccions municipals no encara la modernització de l'administració. Asseguren que la inestabilitat política dels darrers anys ha fet que cap govern que hi ha hagut en aquest darrer mandat hagi assumit millores reals de la plantilla i la situació ara, diuen, s'ha deteriorat a tots els departaments. Des que els tres sindicats van abandonar la taula de negociació col·lectiva afirmant no hi ha hagut cap aprovament amb el Departament de Recursos Humans. Defensen que a les portes de les eleccions no hi ha cap possibilitat de negociació i és per això que alerten al govern que surti dels comicis que es trobaran una plantilla mobilitzada que ja no pot més. I el nou govern que vingui a governar Badalona tindrà d'entrada una situació per part dels treballadors, no diguessin hostil, però sí bel·ligerant. Si el nou govern no agafa la situació com urgent, sí que podria haver alguna mobilització cap a octubre. Des dels sindicats asseguren que, tot i que els dos departaments més afectats són el de Serveis Socials i el d'Esports, el deteriorament laboral ha arribat a tots els departaments. A la manca de personal se li sumen salaris molt inferiors a la dels municipis veïns i llocs de treball no actualitzats a la realitat. El resultat de les properes eleccions, sigui quin sigui, doncs el nou govern té que afrontar els reptes que aquesta organització té pendent i té que modernitzar l'Ajuntament, té que negociar amb els sindicats i té que començar a abordar millores per a la plantilla, però millores per a la plantilla de base, que és al final qui està donant la cara davant de la ciutadania i qui està patint totes aquestes mancances organitzatives. Els sindicats apunten la inestabilitat política com a culpable de la situació i alerten que no s'està oferint a la ciutadania un servei de qualitat. I anem baixant, no? Tenim la inestabilitat política, baixem a la inestabilitat dels responsables, no? Tots aquests canvis de responsables en els últims 4 anys, que ens semblen masses, no? I això anem baixant i repercuteix a la plantilla, no? Que està patint tots aquests problemes i, per ende, el resultat de la feina que repercuteix a la ciutadania. Tant comissions com IAC-CATAC i UGT asseguren que la proximitat de les eleccions municipals ha deteriorat les condicions laborals dels treballadors i des de dimarts han engegat mobilitzacions que s'estendran al territori. D'altra banda, de moment el govern ampliarà en 2 mesos els 19 contractes temporals de treballadors de serveis socials que finalitzaven aquest mes de maig. Ho ha anunciat el responsable de protecció a les persones, David Torrents, després de les concentracions que durant aquest dimecres ha fet el personal d'algunes bars de la ciutat, com és el de Sant Roc. Els treballadors de serveis socials, recordem, reclamaven ampliar les ràtios i estabilitzar la plantilla. Que hi havia 19 persones que acabaven contracte el 15 de maig. Ja us anuncio que de moment continuaran fins al 15 de juliol i que paral·lelament anirem treballant, com vam aprovar en el ple del mes de març, a augmentar la ràtio i el compromís és a modernitzar els serveis socials, a estabilitzar la plantilla, és a dir, la gent necessita estabilitat per poder tenir una feina més digna i aportar molts més recursos. I la Federació d'Empresaris de Badalona, PIMEC, ha fet arribar als diferents representants polítics a l'Ajuntament de Badalona un decàleg que fa més de 3 mandats vol desgranar quins són els reptes de futur per millorar l'economia de Badalona segons la FEB. La creació d'una regidoria d'empresa i indústria, la millora dels polígons, potenciar el sector sanitari i el soterrament de l'autopista i del tren en són alguns.
El teixit empresarial de la ciutat situa en primer lloc la necessitat urgent de remodelar totalment l'administració i, per tant, diuen, modificar el funcionament de les oficines municipals del Viver, augmentant el nombre de treballadors, agilitzant els tràmits burocràtics i adaptant-se a les noves tecnologies. Un pas necessari, alerten, per desencallar projectes pendents com el pool sanitari a l'entorn de Can Ruti, amb la posada en marxa d'una universitat d'infermeria i de formació professional especialitzada en salut. És molt difícil implantar-se en aquesta ciutat perquè hi ha 1.000 traves burocràtiques, 1.000 dificultats de tramitació, també degut a que el propi Ajuntament com a entitat, l'estructura que té avui en dia està obsoleta i es té de canviar de dalt a baix tota l'estructura com a empresa, com a entitat, com a Ajuntament, que faci que les empreses tinguin facilitat per poder-se instal·lar al nostre entorn. I això només ho aconseguiríem amb una regidoria d'indústria que pugui tindre un sentiment i una preocupació directa. La construcció de la B500, que connecti el municipi amb les poblacions del Vallès, garantir un bon manteniment de la ciutat i dotar de més recursos l'àrea de turisme són d'altres reclamacions. A turisme, en aquest moment, hi ha un sol treballador. Algo tan important per a la nostra ciutat com pot ser en el futur el turisme, que tenim els vestigis romans més importants de tota Catalunya. Tenim una platja que és l'enveja de tot el Maresme, perquè és la platja més gran. Tot això que està mal tractat des del punt de vista de l'administració, necessitem posar-hi recursos, tant humans com tecnològics. Durant la trobada, els diversos representants polítics han acceptat tant les crítiques de la FEP com també les assignatures pendents i han mostrat el seu compromís per revertir la situació. D'altra banda, han agraït la feina feta pel teixit empresarial del municipi i la predisposició i entesa, diuen, que la FEP-Pimec ha tingut amb els diferents governs de Badalona. I el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha visitat aquest dimecres el barri del Remei, on s'ha reunit amb els representants veïnals que li han traslladat els problemes de seguretat i manca de manteniment que des de fa anys denuncien pateix el barri. Per revertir aquesta situació, el candidat d'Esquerra Republicana a l'alcaldia, Àlex Montornès, també present en aquesta reunió, ha proposat un pla de xoc de 10 milions d'euros per començar a reorientar i donar vida a aquest barri situat entre Sant Roc i Sant Adrià de Besòs. Ocupacions, robatoris, crema de contenidors o abocaments il·legals a la via pública. Aquestes són algunes de les situacions amb les que els veïns del Remei conviuen des de fa anys. Lamenten l'abandonament que pateixen per part dels successius governs que ha tingut Badalona. Y pase el que pase de gobierno, seguimos con los mismos problemas. Carreras de coches, falta de alumbrado, no hay poda, la cantidad de pisos y talleres ocupas que tenemos por aquí. Per revertir la sensació d'inseguretat, el candidat a l'alcaldia d'Esquerra Republicana, Àlex Montornès, ha proposat remodelar el cos de la Guàrdia Urbana. De la seva banda, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha destacat que cal seguir apostant per contractar més agents dels Mossos d'Esquadra. Un cos de la Guàrdia Urbana democràtica, posada al dia, amb els efectius suficients, amb els recursos suficients, amb els salaris que els hi pertoca. Amb això el que aconseguirem és que, mica en mica, la sensació de seguretat des d'un punt de vista molt ampli, perquè engloba els plans d'emergència, engloba la no crema de contenidors, engloba la pobresa energètica, els puguem anar solventant. I la preocupació pel tema de la seguretat és evident per part dels veïns i veïnes, perquè és una preocupació diària. Crec que estem en un país fonamentalment segur, però que hi ha moltes necessitats i això ho hem d'anar cobrint. Per això estem apostant molt per contractar més Mossos, a tenir més mitjans. A banda de la inseguretat, els veïns també lamenten el mal estat que presenten les voreres, l'enllumenat o l'asfalt del barri. Un altre dels problemes que preocupa és la crema de contenidors, que tot i que asseguren que ja no es produeix amb tanta freqüència, expliquen que molts contenidors que s'han cremat no s'han substituït i això fa que els veïns del barri, la majoria gent gran, hagin de fer l'esforç de desplaçar-se a tirar les escombraries a contenidors més llunyans. En finalitzar la reunió, el conseller Elena ha fet un recorregut pel Remei, el barri més petit de Badalona, situat entre Sant Roc i Sant Adrià, format per 4 carrers i on hi viuen 600 veïns. El candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol, ha omplert el Centre Cívic de la Salut per explicar les seves propostes en matèria de seguretat. El seu objectiu, diu, és tornar a ser alcalde per reduir la sensació d'inseguretat als carrers de Badalona.
Segons García Albiol, la inseguretat és un problema més preocupant ara que durant els seus mandats, del 2011 al 2015 i 2020-2021. Pel candidat del Partit Popular, revertir aquesta situació passa per recuperar la unitat Omega de la Guàrdia Urbana, augmentar el nombre de patrulles a peu i madurar contra les ocupacions conflictives. El que pretenem és explicar les nostres mesures, però sobretot transmetre aquest missatge d'esperança amb uns veïns que ho estan passant molt malament, aquí en el barri de la Salut i de Llafià, però també en el conjunt de Badalona. Pel que fa a les ocupacions, García Albiol ha matisat que en el cas de les persones vulnerables que ocupen immobles per necessitat, l'actuació de l'Ajuntament no ha de ser a través de la Guàrdia Urbana, sinó oferir acompanyament des dels serveis socials. Molt bona tarda. Som divendres 28 d'abril i comencem parlant del Comitè de Mares contra la Violència Sexual a Badalona i l'organització feminista Lliures i Combatives, que exigeixen que l'Ajuntament de Badalona emprengui mesures legals contra el centre comercial Màgic. També demanen el cessament dels responsables de la investigació dels Mossos d'Esquadra. Recorden que des d'un inici han demanat la dimissió de la gerència del Màgic i critiquen que el govern municipal no hagi iniciat accions contra el centre comercial. Les víctimes reiteren sentir-se abandonades per les institucions i denuncien que si aquesta és la resposta de les administracions, altres dones i noies víctimes no s'encoratjaran a denunciar. Així ho ha expressat l'organització feminista Lliures i Combatives, que insisteix en la dimissió en bloc de la gerència del centre comercial Màgic Badalona. Reclamen també que des del consistori es depurin responsabilitats. De fet, l'organització acusa l'alcalde Rubén Guijarro d'intentar blanquejar la imatge del Màgic davant, diu, el fet que el govern municipal no hagi emprès accions legals en contra seu. Si realment està tan preocupat que depuri responsabilitats i que ara mateix comenci a perseguir legalment el centre comercial Màgic, perquè evidentment sí, no volem ser malpensats, però sembla que l'Ajuntament està més a sou del centre comercial Màgic que de la ciutadania de Badalona i que de les víctimes d'aquestes agressions sexuals. Neguen també que Guijarro mantingui el contacte amb les famílies i que l'Ajuntament hagi activat cap protocol per protegir les víctimes. I és que Teresa Prados, mare d'una de les víctimes i membre del Comitè de Mares contra la Violència Sexual, assegura que la seva filla s'ha trobat els seus agressors pel carrer. Queremos reponernos de una agresión sexual y no nos dejan. Queremos tener una vida normal y no nos dejan. Y por eso es tan importante que el próximo 29 de abril, este sábado a las 11:30, vengamos a la manifestación para decir que basta de que nos agredan, basta de que nos violen, basta de que nos maten, basta de no tener recursos. Dissabte, a 12:15 del migdia, tindrà lloc una concentració a la plaça de la Vila de Badalona per continuar denunciant la situació que pateixen les víctimes. D'altra banda, des de l'Ajuntament asseguren mantenir-se en contacte permanent amb l'entorn familiar de les víctimes des del moment que es van assabentar dels fets. L'alcalde Rubén Guijarro manifesta que s'ha instat tant el govern espanyol com a la Generalitat a fer protocols més exhaustius per tractar els casos. A través d'un comunicat, l'alcalde sosté que, entre d'altres accions, des de serveis socials es treballa per trobar un habitatge alternatiu a la família de la víctima d'11 anys. Guijarro manifesta més haver-se dirigit a través d'una carta al president del govern espanyol, Pedro Sánchez, per demanar canvis legislatius en la llei del menor. Pel que fa a les acusacions envers els cossos de seguretat i el Màgic Badalona, l'alcalde reitera que s'ha incrementat la vigilància dins del centre comercial. No fem prou des del punt de vista de que les mares, els pares, els familiars de les víctimes de tots els casos ocorreguts en el Màgic segurament no farem lo suficient per poder rescabalar tot el mal que s'ha produït i que qualsevol sensació i malestar que tinguin, nosaltres l'únic que podem fer és escoltar-lo i canalitzar-lo. Nosaltres no hem de debatre amb l'opinió de les famílies. Prou han patit i poden tenir l'opinió que vulguin i tenen tot el suport, i ho ha dit el David, tenen tot el dret a opinar amb la direcció que vulguin i mai obrirem un debat. Al contrari, sempre estarem al seu costat. Evidentment, hi ha una investigació judicial i aquesta investigació judicial, que ja està en marxa, doncs depurarà tot el tipus de responsabilitats que hi hagi a nivell penal o a nivell de responsabilitat civil.
També els sindicats Comissions Obreres i ACCATAC de l'Ajuntament lamenten que les institucions no hagin estat prou eficients, diuen, en el suport que s'hauria d'haver donat a les víctimes. Ho atribueixen a la manca de recursos humans i materials dels serveis socials municipals. En un comunicat, els sindicats denuncien que aquesta realitat condiciona molt negativament la capacitat de dur a terme el treball educatiu comunitari que consideren necessari per erradicar aquestes agressions i comportaments. Per això, els sindicats exigeixen a les administracions més recursos per l'àrea de serveis socials i el compromís institucional per protegir les víctimes. També fan una crida a la participació en la concentració d'aquest dissabte. I fem referència ara a una nova jornada de mobilitzacions dels diferents serveis bàsics d'atenció social de Badalona. Les treballadores del CESBAS, del Centre, del GORC, la Salut i Llafià han fet aturades de 15 minuts durant aquest matí per reclamar més recursos i l'estabilització de la plantilla. Denuncien càrregues de treball extremes i és que cada tècnica de seguiment, per exemple, fa l'acompanyament de 120 famílies. A l'increment del nombre de famílies vulnerables se suma explicant la temporalitat dels contractes. A l'ESBAS de la Salut no arriben a una desena de treballadores. D'elles, a dues se'ls acaba el contracte aquest any i afirmen algunes baixes administratives no supleixen. Denuncien que en 3 anys hi ha famílies que han tingut fins a 4 treballadors diferents fent el seu seguiment. La Yolanda és una de les treballadores socials de l'ESBAS de la Salut a qui aquest desembre se li acaba el contracte. Som famílies amb multiproblemàtiques, no arribem a tot, és impossible fer un seguiment i al final acabes atenent a la primera urgència que et ve i aquesta no és la manera de treballar. Que cada cop que se't presenti una família t'hagi de tornar a explicar la problemàtica perquè és que ha conegut, no sé, 4 o 5 tècnics. Hem d'acabar assolint tasques que no ens toquen i això també és un problema perquè si no fem les nostres... No podem fer intervenció directa perquè hem de fer tasques administratives que no ens tocarien. L'acumulació de feina es tradueix en atendre només els casos més urgents, deixant la prevenció aparcada. Els desnonaments s'acumulen i no poden fer amb qualitat l'atenció a la infància. Lamenten que les condicions laborals en què treballen acabin repercutint en els usuaris. Hauríem de fer una prevenció que realment no fem. Fem al final això, urgències i arribar tard. I molts cops tenim clar que gent que podria, amb un recolzament, tirar i volar sola, per dir-ho així, no ho fa. És crònic perquè no podem atendre-ho. Les mobilitzacions es van iniciar dimecres a l'ESBAS de Sant Roc i durant tot aquest matí les aturades s'han repetit als serveis bàsics d'atenció social del Centre, GORC i Llafià. A totes elles s'hi han sumat famílies usuàries de serveis socials, així com la plataforma Sant Roc Som Badalona. I avui també els volem explicar que l'Audiència de Barcelona ha condemnat un veí de Badalona a 7 anys i 4 mesos de presó per un delicte de lesions per motius racistes. Els fets van passar al febrer de 2021 al barri de la Salut, quan l'agressor va colpejar la víctima al cap diverses vegades després de cridar insults racistes. Acte seguit, l'agressor va fugir del lloc dels fets i va ser detingut posteriorment per la Guàrdia Urbana. Ara, a més de la pena de presó, el tribunal li imposa una indemnització de més de 12.000 euros per la víctima i més de 5.000 euros pel fill de la víctima de 15 anys, que també estava present en el moment de l'agressió. La sala també ha dictat un ordre d'allunyament i prohibició de comunicació a l'agressor respecte a les dues víctimes per 7 anys i 4 anys respectivament. I més temes. El Tribunal Contenciós Administratiu ha admès a tràmit una denúncia de la Plataforma Sindical Unitària contra el canvi d'unitat de 9 agents de la Guàrdia Urbana de Badalona. Segons el sindicat, l'ordre de servei implica canvi d'horari de sou dels agents i defensen que la decisió va ser arbitrària. Des de la PSU asseguren que no és la primera vegada que es troben en una situació com aquesta. Expliquen que aquest any un jutge ha obligat a readmetre un agent que havia estat canviat d'unitat sense justificació prèvia. La PSU defensa que darrere de la decisió hi ha l'intent dels comandaments de reprimir les mobilitzacions que el sindicat va iniciar fa uns mesos contra l'acord de pujada salarial al qual havia arribat el govern amb el sindicat CIF-FEPOL. El portaveu de la Plataforma Sindical Unitària explica que els agents afectats havien participat a les diferents manifestacions. Prop de 9 companys que els han fet fora de la unitat on eren, els han canviat d'unitat sense el seu consentiment d'un dia per l'altre, al·legant motius de necessitats de servei. Però aquest concepte de necessitats de servei és molt ampli i realment no està justificat. El motiu que hi ha darrere són gent que s'han significat bastant a les protestes que hi ha hagut últimament per l'acord aquest de la baixada de sou encoberta i és una manera de reprimir els companys que protesten.
I canviem de qüestió i parlem ara de les 6 candidatures municipals que actualment compten amb representació a l'Ajuntament. Les 6 han presentat les seves polítiques de mobilitat en el debat organitzat per la Taula de Mobilitat de Badalona. A més d'abordar els grans temes de ciutat, com l'accés a Can Ruti, la transformació de la C31 i la perllongació de la línia 1 del metro, tots els partits han detallat quines són les seves prioritats i estratègies. Els primers en dir la seva han estat els organitzadors i moderadors del debat, la taula de mobilitat. Han deixat clar que el primer problema que té Badalona és la falta de treballadors en l'àrea de mobilitat de l'Ajuntament. Si aquí hi treballen només 2 tècnics, en ciutats amb una població similar, com Terrassa, hi destinen 10 treballadors. Un problema que han reconegut tots els polítics, però potser qui més hi ha insistit han estat els de Junts, que han reivindicat revertir aquesta situació durant el proper mandat o, diuen, d'aquí 4 anys el debat continuarà sent exactament el mateix. Des de Badalona en Comú asseguren que la prioritat és fer efectiu un canvi de model per lluitar contra la contaminació produïda pels cotxes. Proposen, per exemple, apostar pel límit dels 30 km/h i afavorir els desplaçaments en bicicleta. Esquerra Republicana ha posat sobre la taula la necessitat de traçar plans i estratègies de llarga durada i ha proposat també reclamar una millor connexió entre els barris i també entre ciutats, posant com a exemple el trajecte entre el Vallès i Badalona. El projecte de Guanyem se centra a atorgar tota la prioritat als vianants i al transport públic, pacificant més carrers, protegint els entorns escolars i traçar més carrils bus. Pel PSC és important regular l'ús dels patinets, així com instal·lar punts de càrrega de vehicles elèctrics a tota la ciutat. També destaquen que cal renovar la flota d'autobusos aprofitant el finançament de l'AMB i de fons europeus. I per últim, el Partit Popular considera important regular els patinets, traçar més carril bici i refer la xarxa de busos, però també diuen cal oferir més opcions d'aparcament del vehicle privat arreu de la ciutat.